Exèrcits de la llibertat, indestructible germandat dels homes, impetuosa joventut, poble compacte i exaltat, treballadors del camp, la mar i la ciutat, salut, salut als que lluiten als fronts de batalla, humils, generosos, ardits i abnegats, salut als que cauen ferits de metralla, salut als heroics soldats, salut als fanàtics de les llibertats, salut a les àligues que solquen els vents amb ales metàl·liques i cor de mot. Adelante. Mira aquí. ¿Está la mano, Javi? Sí. Ya articulado. Perdón. Vale, aquí está el radio.